És el moment de l'aprovació de la proposició no de llei que autoritza la creació de centres de naixement en la sanitat pública valenciana. Queda aprovada per 10 vots a favor i un en contra la PNL debatida. Es tracta d'uns centres que vindrien a millorar i humanitzar l'embaràs, el part i el puerperi, tot allò que les comares duen a terme. La infermeria ha celebrat el pas endavant que ha donat. Un dia històric per a nosaltres, com a col·lectiu, com a matrones, com a mares inclús, perquè algo que hem lluitat durant tant de temps sembla un poc difícil que avui se materialitzi i que quasi tots els grups parlamentaris hagin votat a favor. Estic contentíssim, perquè encara que estic jubilat ho porten a l'ànima i penso que tota la feina que hem fet durant tants anys ha fructificat i ha arribat a bon lloc. Que des del Consejo de Enfermería de la Comunidad Valenciana i des dels col·legis professionals de Alicante, València i Castellón damos el apoyo, por supuesto, las matronas estamos muy orgullosas de que este tipo de proyectos se sigan adelante. Las competencias de la matrona en el parto de bajo riesgo están totalmente demostradas. La proposició en aquesta ocasió ha sigut proposada pel grup parlamentari de Compromís que ha celebrat el suport de quasi tots els grups polítics. Una excel·lent notícia per a les dones i encara millor és que siguin les professionals sanitàries les que estiguin lluitant en cor i ànima per fer-nos reflexionar a les administracions públiques. Ni és un projecte nou ni naix a conseqüència de la Covid-19. Els seus impulsors porten més d'una dècada insistint en les bondats d'aquest centre per a dones embarassades, adossat en un primer moment a l'Hospital de la Plana i que ha estat en la taula de diferents governs acabant en el calaix. Amb tot això, en els següents anys continuaren lluitant per millorar l'atenció al naixement gràcies al recolzament que reben d'associacions de comares. Posteriorment, hem tingut també l'impuls per part de l'associació a nivell europeu de la Midwifery Unit Network, que és una associació que fomenta la implantació de centres de naixements a nivell europeu. I a partir d'ahir també, clar, s'han creat molts estudis, molta evidència que, clar, suporta l'establiment d'aquests centres de naixements. Anarem a Anglaterra per a veure com funcionaven allí les cases de naixements in situ i prepararem un dossier de com pensàvem nosaltres que tenia que ser una casa de naixement a la Comunitat Valenciana, posant uns criteris clars d'inclusió, d'exclusió i la connexió de la casa de naixements en l'hospital per a donar-li seguretat absoluta per a que els casos complicats pogueren anar a l'hospital sense demora. Contactem en Compromís, que és el grup polític que ha dut a terme la proposta i ens escolten i diuen que van estudiar-ho i que endavant. Compromís ha pogut ser la veu d'aquestes persones que li agrada la seva professió, que estimen la seva professió i que a més estimen els drets de les dones i coneixen de les necessitats de les dones. Manuel Fillol i Soledat Carregui han treballat molt per a millorar la salut de la dona en aquest camp. El ginecòleg destaca les capacitats i les virtuts de les cases de part. Tindre un part tremendament humanitzat i té que parir com podria parir en la seva casa, però en unes mesures de seguretat absolutes. És un cos de coneixement molt propi, on tenim més autonomia, i això posa en valor també la figura de la infermera. Les associacions de comares es mostren satisfetes i empoderades com a infermeres, com a dones i com a mares. Estem molt contentes, creiem que això és un fet històric i importantíssim per a la professió. Les matrones són les que atenem els parts mentre discurrissin per la normalitat, però tenim competències i formació per a detectar el desviament d'això. Estem molt satisfetes. Un dia per a recordar per dones, mares, famílies, però també per comares, que a poc a poc està aconseguint els objectius de la professió i de la campanya que pretén empoderar a la infermeria. Nursing Now.